una peça que vaig tocar a l'audició va ser el concert de Reading, i quan estava a casa dels meus avis, jo la tocava en violí i mon avi m'acompanyava en piano. I així em servia molt per practicar. El més difícil del violí és que no tens cap guia per les notes, les has d'imaginar-te-les tu, i quan te penses que ho tens dominat, de sobte apareixen els canvis de posicions i ho has de tornar a aprendre tot de nou. De les peces que m'agraden més tocar són música clàssica i bandes sonores de pel·lícules. Per exemple, fa poc vaig tocar la banda sonora de la pel·li d'Up, de Disney, també la llista de Schindler, i ara estic preparant una peça de Bach. El que escolto molt és Bach i també un grup musical que es diu Grissini Project, que adapten bandes sonores de diferents pel·lícules i les fan en quartet. Ara estic fent segon de carrera i llavors, clar, tinc molta feina de la universitat, però normalment per les tardes sempre puc trobar 1 hora, 2 hores lliures i doncs puc tocar el violí. M'estic plantejant apuntar-me a l'orquestra de la universitat l'any que ve, per així conèixer nova gent músic. Una cosa que m'ha fet millorar molt, també, és que abans, quan em posava a practicar, l'únic que feia era tocar la peça ràpid i corrents, un cop i un altre, i no millorava res. I ara, després de molt de temps, he anat millorant la meva paciència i ara sóc capaç de tocar les peces lent, a poc, perfeccionant la tècnica de l'arc, afinació, i després, quan ho toca ràpid, de sobte, surten coses que abans eren impossibles.